En el vídeo d'avui aprendràs les següents paraules: eclipsi, total, parcial, anular, capvespre, hemisferi, enfosquir, radiació, corona solar, horitzó, ennuvolat, impactant, històric, irrepetible, astronomia, ulleres i telescopi. 12 d'agost de 2026. Eclipsi total de Sol a molts territoris de l'hemisferi nord. A Espanya es pot gaudir a àmplies zones del nord. Un moment històric i inoblidable. Hola de nou. Estàs en Valencià en veu alta, el canal on t'ajudaré a parlar valencià amb fluïdesa, pas a pas, des del primer dia. Avui vas a escoltar un podcast per a millorar la teua capacitat auditiva i la teua comprensió. Anem a treballar primer el vocabulari. Després et faré la narració sobre aquest moment especial. Eclipsi. Un eclipsi és quan la lluna tapa el sol i el cel canvia de llum. Total. Un eclipsi total és quan el sol queda completament tapat per la lluna. Parcial. Un eclipsi parcial és quan la lluna tapa només una part del sol. Anular. Un eclipsi anular és quan la lluna tapa el centre del sol i queda un anell de foc pel voltant. Capvespre. El capvespre és el moment del dia en què el sol s'amaga i la llum es va apagant progressivament. Hemisferi. Un hemisferi és una meitat del planeta, nord o sud. Enfosquir. Enfosquir és quan el cel es fa més fosc perquè el sol queda tapat. Radiació. La radiació és l'energia que envia el sol i que pot ser perillosa si la mires directament. Corona solar. La corona solar és la part exterior del sol que només es veu en un eclipsi total. Horitzó. L'horitzó és la línia on pareix que es toca el cel amb la terra. Ennuvolat. Ennuvolat és quan el cel té molts núvols i la llum del sol no passa bé. Impactant. Impactant és una cosa que sorprèn molt i que et deixa sense paraules. Històric. Històric és un moment molt important que la gent recordarà durant molts anys. Irrepetible. Irrepetible és una cosa que quasi mai passa i que no es pot tornar a viure igual. Astronomia. L'astronomia és la ciència que estudia el sol, la lluna, els planetes i tot el que hi ha en el cel. Ulleres. Les ulleres d'eclipsi són ulleres especials que et protegeixen els ulls per a mirar el sol. Telescopi. Un telescopi és un instrument que fa que pugues veure el sol, la lluna
o les estrelles molt més a prop. Molt bé, ara que ja domines les paraules clau, comencem amb la narració. És una qüestió de protagonisme? De vegades, alguna persona vol guanyar protagonisme. I què fa? Es posa davant per a ser vista. Si vol ser més protagonista encara, intentarà tapar a qui té l'atenció de tothom. La lluna té cels? La lluna vol guanyar protagonisme? La lluna es posa davant. La lluna vol tapar el sol. De fet, ho intenta de tant en tant, però no sempre ho aconsegueix. De vegades només tapa un poquet al sol, però hi ha ocasions en què el tapa totalment i ho canvia tot. De tota manera, això depèn d'on estigues. Depèn de la perspectiva. Depèn del punt de vista de l'observador. El 12 d'agost de 2026, la lluna es converteix en la protagonista. Aconsegueix posar-se totalment davant del sol. Almenys això és el que veuran els habitants de part d'Espanya, nord de Portugal i gent de països nòrdics d'Europa, entre d'altres. I què passarà? Doncs que la força i el protagonisme del sol és tan gran que apagar-lo per un moment ho canvia tot. Un moment breu, intens, quasi màgic, en què el dia es transforma en nit i la natura sencera es queda en silenci. El cel se fa fosc, baixa la temperatura i els animals canvien el seu comportament. És un moment breu, però absolutament espectacular. La lluna comença a tapar el sol a poc durant quasi una hora. A partir d'ahí arranca el moment més emocionant. La lluna tapa per complet el sol. Eixe eclipsi dura uns 90 segons depenent de la zona. A partir d'ahí, lentament comença a destapar-se durant més de mitja hora. El que passa és que el dia està arribant a la fi i es torna a fer fosc de seguida. L'eclipsi seria més impressionant en les hores centrals del dia. Fer-se de nit a l'hora de dinar seria increïble. El gran problema dels eclipsis poden ser els núvols. Hi ha gent esperant anys aquest moment que es pot veure condicionat per la nuvolositat. Hi ha zones més propícies que altres. Les muntanyes del nord d'Espanya acostumen a tindre tempestes en aquesta època per la vesprada. Per tant, és una possibilitat real. Els eclipsis requereixen unes mesures de seguretat. És molt perillós mirar directament el sol. Els nostres ulls podrien tindre conseqüències greus. Per això s'han d'utilitzar les ulleres homologades i certificades. No serveixen altres solucions com radiografies, ulleres de sol tipus 4 ni res més. 12 d'agost de 2026. Un dia històric. Un d'eixos moments que recordarem tota la vida. Si pots veure un eclipsi, prepara't bé. Busca un bon lloc i viu-lo amb calma.
I després, si vols, comparteix la teua experiència. Els eclipsis no són només astronomia, són emoció, descobriment i memòria. Et deixo així dalt altre vídeo per a practicar. Mundial de Futbol de 2026. Continua practicant, continua progressant.